Hola, amants de l'art romànic. Iran és un poble del municipi del Pont de Suert a l'Alta Ribagorça. Forma part del terme de Lles fins a llur incorporació al Pont de Suert el 1965. En la proposta derivada de l'informe popularment denominat Informe Roca, es preveia integrar els pobles de Lles, Iran i Irgo en el terme municipal de la Vall de Boí. Està situat a 1.280 metres d'altitud al costat de llevant de la vall de la Noguera de Tor, just en el lloc on aquesta comença a ser la vall de Boí. S'accedeix al poble per una pista asfaltada i estreta que mena des del quilòmetre 7 de la carretera L500 al nord-est de Coll a el Pont de Suert, passant per Irgo, per Iguerri i per Gotarta. El dia 23 de novembre, festa de Sant Climent, i per tant patró del lloc, es feia una gran xocolatada amb coca. A Iran, quan hi havia més habitants, era costum el primer dia de març que una dona amb un braç d'alls passés per totes les cases del poble, els alls feien marxar els mals esperits i cantaven una tonada perquè la serp, símbol de tot mal, no piqués ningú del poble. Hi ha jaciments de carbó sense explotar a la pleta de Simó. La documentació d'època medieval no recull cap referència explícita al lloc d'Iran, el qual, encara que avui dia es tracti d'un indret reclòs i aïllat, ben segur que en el passat controlava els accessos a la vall de Boí. És molt probable que prop d'Iran estigués situat el castell anomenat el Grau de Castelló. D'altra banda, és possible la relació d'Iran amb Isirk, nucli amb sis focs, esmentat al fogatjament del 1378 i 1381 dins de les propietats del monestir de Santa Maria de la Baix. Un cap breu, és a dir, un document on s'anotaven en forma abreujada i en períodes cronològics espaiats els reconeixements fets pels emfiteutes o pels pagesos tenidors, podien ser de remensa als senyors directes, doncs un cap breu de la baronia de Vill, datat al 1393, consigna que els habitants d'Irsic feien prestació d'host i cavalcada i cadascun dels focs pagava un cester de civada, una mitgera de vi, una gallina i dues fogasses. Pel que fa a la seva etimologia, el nom del poble prové del basc i significa poble gran. La primera part del topònim, Ir, és el mateix component d'Irgo i Arill, entre d'altres. És l'element que significa poble. El 1787 consten a Iran 23 habitants. Iran va tenir ajuntament propi des de la formació dels ajuntaments moderns a partir de la promulgació de la Constitució de Cadis i el va mantenir fins al 1847, any en què es va veure obligat a unir-se a Llesp en no arribar als 30 veïns, és a dir, caps de família, que exigia la nova llei municipal aprovada dos anys abans. Pasqual Madoz, en el seu Diccionario Geográfico del 1849, descriu el poble dient que és dalt d'un turó a la dreta del barranc del mateix nom que el poble. El combaten tots els vents i el seu clima és bastant fred i propens a inflamacions. El poble, segons ell, està format per cinc cases petites que, amb l'església, formen un carrer petit però pla, sense empedrar. L'església era annexa de la parròquia d'Irgo. El cementiri, dins de la població, és suficient i ventilat. Al voltant del poble hi ha fonts que l'abasteixen d'aigua per al consum, rentar la roba i per al bestiar. Mado desmenta l'existència d'una mina de vernís que estava sense explotar, però que pensaven fer-ho. El terreny d'Iran era muntanyós, fluix i trencat, i la part dedicada al conreu conté 48 jornals de secà i 30 de regadiu entre prats i horts, a més de bosc per a llenya. La terra se sol obtenir de rompre el bosc, explotar-la uns anys
i tornar-la a deixar després. Iran produeix poc: sègol, llegums, patates i prats, i hi ha bestiar de llana amb una producció d'unes 6 robes, així com unes quantes cabres, vaques, porcs i ases i mules necessaris per al treball dels camps. Constitueixen el poble 4 veïns i 22 habitants. El 1981 ja només conservava 4 habitants, que el 2006 quedaven augmentats a 11 i el 2019 només a 6. Sant Climent d'Iran és l'església del poble d'Iran del segle XI. És sufragània de la parròquia de la Mare de Déu de les Neus d'Irgo. L'església centra el petit poble d'Iran, situat aprofitant un replà arrecerat de la Serra Capitana. És un edifici d'una sola nau, coberta amb volta de canó i capçada a llevant per un absis semicircular precedit d'un estret arc presbiteral. La volta no té arcs torals, però es conserven dues impostes bisellades que semblen correspondre a la intenció no executada de construir un arc toral. Al centre de l'absis s'obre una finestra d'una sola esqueixada realçada exteriorment per una arquivolta llisa. Aquesta obertura ha estat tapiada per la cara interior. Al mur sud, prop de l'obertura de l'arc presbiteral, hi ha una altra finestra, també d'una sola esqueixada, a diferència de la que s'obre a la façana de ponent, de doble esqueixada, resolta amb una llinda. En aquesta mateixa façana se situa un campanar d'espadanya de dos ulls. La porta s'obre a la façana meridional. Està feta amb una llinda sense arc de descàrrega i suportada per uns brancals formats per grans blocs de pedra. Per sobre de la porta hi ha un nínxol obert amb un arc de mig punt que configura una tipologia molt peculiar i sense gaire paral·lelismes, ja que la presència d'aquest tipus de nínxols és molt rara en l'arquitectura al medieval. Cal tenir en compte, per exemple, que el nínxol que hi ha a l'església de la Mare de Déu de Valdós, a Muntanyana, és més propi d'arquitectures molt més ornamentades que la del temple Sant Climent d'Iran, que pràcticament no en té. L'interior és parcialment arrebossat i els paraments exteriors permeten constatar que l'edifici és construït amb un aparell de carreuó allargassat de pedra calcària, disposat molt ordenadament en filades uniformes i irregulars, especialment a la part baixa de l'absis. S'hi conserven una imatge de Sant Climent i una de la Mare de Déu del Roser de talla policromada, una pica baptismal de pedra buidada, enguixada i pintada, i una campana de bronze amb inscripcions a la part inferior. Cal assenyalar les semblances de la seva tipologia constructiva amb les esglésies de la Mare de Déu de les Neus d'Irgo de Tor i Sant Quir de Durro, o el porxo de Santa Maria de Durro. També cal remarcar la relació del tipus de parament que presenta amb les tècniques constructives que caracteritzen l'arquitectura del segle XI a la vall d'Àssua del Pallars Sobirà, malgrat que les obres de la vall de Boí són un xic més tardanes i es poden datar a partir de la segona meitat del segle XII.